El millor arròs del forn del món. Lloganissa, ceba, pereguilla, costelletes, arròs, all, cigrons. 2 gots d'arròs són 4 gots d'aigua. La tomata en rodanxes i la ceba igual. Si agarra la ceba, fica-la tu. Fica-la bé, que ahir no. Ya está el arroz al forno. Ahora se pica al forno y se guisa 1 hora al forno. Pereguilla, ceba, tomata, all, longaniza, costelles, cigrons y arroz. Se fris tot antes en una paella, menos la ceba i la tomata, se fris tot, l'arròs i tot. I quan ja està ben fregit, se fica a la cassola i perquè no s'apegue se fica un poquet d'oli d'oliva i sal. Se fica a olla. Y ahora se ficarà al forn y así se guisarà 1 hora a 200. Y la cassola ficar. Ja està dins del forn. I ara a fer-se així. Fins que sigui l'arròs fet. Quan ja està l'arròs un poquet de per dalt, que com és bo està, és per mitjà xullar. Dins d'1 hora arròs al forn, que ja es dirà panxeta. I per darrere un bon cafè de cafetera. Un bon arròs al forn, una bona ensalada i un bon cafè, un bon